proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Una vegada n'hi havia un que venia de traguejar. I va arribar a casa seva així de casualitat, perquè anava d'una banda a l'altra i a l'altra i a l'altra, i va enfilar al carrer de casa, sí, perquè era ample i gros, i va, mira, no se sap ben bé com, però va ficar la clau al pany i va pujar a casa seva. I tenia un mal de cap, i tenia una son, que es va estirar de cop així al llit, patapaf, es va estirar allà al llit. I expliquen que no podia dormir. I no podia dormir perquè s'havia descuidat el llum del menjador encès. Ai, quina ràbia, quina malícia! I aquell llum del menjador encès no era una altra cosa que una espelma. I ell, sense rumiar ni pensar que allà es podria calar foc, que no se n'hi va calar, va agafar la primera cosa que va trobar, que va ser una espardenya, va fer punteria i pam, la va llançar i aquella espelma no la van apagar, no s'apagava el llum. Va agafar l'altra espardenya, pam, també la va llançar i de cap de les maneres. Va agafar el coixí, el va llançar amb força, va agafar la gibrelleta, també la va llançar. Anava agafant una cosa i una altra i les anava llançant per veure si apagava aquell llum d'una vegada i podia dormir, fins que veient que el llum de cap de les maneres no l'apagava, es va aixecar i va anar a darrere d'allà on li venia el llum i va arribar fins al balcó, perquè aquell babau no se n'havia donat que la claror que li arribava no era de l'espelma, sinó que era de la lluna, que aquella nit era baixa. I en sortir al balcó va sentir la veu d'un que passava per allà, que veient tota aquella pila de coses que havien caigut en el carrer, va aixecar la vista i en veure'l amb ell, li va cridar: «Ei, babau, torna't al llit, que això és la lluna!» I així es va crear aquella dita: «Torna't al llit, que això és la lluna», quan vet aquí que algú resulta que s'equivoca, tenia molt clara una cosa i resulta que en lloc d'allò n'és una altra. I aleshores en aquell mateix babau no se li diu, però se li diu: «Va, home, va, torna't al llit, que això és la lluna».